De gitanes, que ja sembla que els tenim a punt de començar. Pel que fa a gitanes, d'aquesta manera acabaran l'actuació de la Colla Gran. Després, posteriorment, evidentment, vostès ja saben que encara tenim l'actuació dels geganters, dels gegants de Santa Eulàlia, d'en Ger, de la Maduixa, de la Mora i de la Laia, de la qual ens en explicarà una història fantàstica que desconeixem. Començarem, doncs, amb aquesta primera colla, amb la Colla Gran de Gitanes de Santa Eulàlia. Josep, diu que comencen amb A la Festa, la Colla de Gitanes de Santa Eulàlia. Ha canviat molt dels teus temps, en Vera? No, vull dir, no han canviat. Vull dir, han canviat els vestuaris. Els vestuaris han canviat. La tradició del que era el Ball de les Gitanes era sortir amb americana, la faixa i el tababoques. I això ara el jovent ja els assombra. Van més a la fresca. Van més a la fresca. Veiem aquesta entrada, que veu. Aquesta ha estat l'entrada de la Colla Gran, de la primera colla de gitanes de Santa Eulàlia A Festa. D'aquesta manera han començat. La novetat d'enguany, o una de les novetats d'aquesta colla, evidentment, ha estat el vestuari. Estrenen vestuari expressament en aquesta diada de Sant Simple. Els nois, els que fan el paper masculí, amb pantaló negre i camisa blanca, i faixa i corbatí de color daurat, de color or, per dir-ho d'alguna manera. I les noies que van amb una combinació de color cru amb blau marí. Realment un vestuari que els hi dona molta més vistositat de la que fins ara tenien. El vestuari també suposo que canvia amb els anys, no? Vestuaris, i absorció de l'època, doncs, estiguin uns colors a uns altres, oi, Josep? Avui dos no es pot dir, són res d'economia, però vull dir, en aquell temps no es podia canviar tan sovint com canviar ara. A més, els nois, sobretot, el que deies, americana i tapaboques. Americana i tapaboques i amb pantaló del golf. Tapaboques, per qui no ho sàpiga, era una espècie de manta, una manta de llana amb un farbalà que duia. Que la portaven cargolada de l'espatlla. I llavors les noies també els falta el que és el mantó. El mantó. El mantó, que és el que es basa principal.
Doncs aquí teníem les parts de tres per part de la colla de gitanes. Les gitanes a Santa Eulàlia, les gitanes al Vallès, són probablement un dels balls més tradicionals. Recordem que Santa Eulàlia fa 126 anys que hi ha la primera notícia de ball de gitanes en aquest poble. D'ençà d'aleshores, les gitanes, com qualsevol activitat, ha tingut moments de més entusiasme i moments de menys, malgrat que ara ja portem una bona temporada, Josep, en què les hem estabilitzat i les hem institucionalitzat, però d'alguna manera les tenim garantides i podem gaudir-ne de forma regular, no? Jo diria que sí, amb aquest jovent, que aquí n'hi ha uns quants que són casats i poden ser hasta hàbits, i el que fan aquest jovent ja una mica jovent, grans. Josep, jovent. Jovent, però vull dir que els admiro per les hores que hi empleien, per les hores que hi treballen. Què veiem ara, Josep? Ara ballarem la jota. Són les contradances de la jota. Contradances de la jota, molt bé. Són les contradances de la jota. Aquesta era la jota amb aquest final tan picat, tan rítmic, que ens ha ofertat la colla gran de gitanes. Continuaran ara, continuaran. Un xot és una part muda. En què consisteix això? La final, és una part que és molt bonic, sempre i quan dos s'avinguin amb la cobla i amb ells, que l'hora, part final, l'última, la doble, la cobla ha de callar. I l'últim part, la cobla ha de tornar a entrar per acabar al final amb música i el bolet gitana. Evidentment, la gràcia és que complementi això, que el ritme es mantingui en aquesta part de sol. Però també molt és la gràcia que els ha d'ajudar molt, és la cobla. Que hi haurà la part muda, que hi haurà el silenci. El moment que jo crec que sí, per això hi ha un director, però jo crec que tot se vindrà amb les castanyoles. Doncs veiem. Perquè n'hi ha molts que diuen, no, ballar i tocar castanyoles no és tan fàcil. Són dues feines alhora, es compleixen. Doncs veiem-ho.
Magnífica, doncs, aquesta colla de gitanes de Santa Eulàlia, amb aquest xotis, amb la seva part muda, i el que ens comentava abans en Josep, no? La capacitat d'enllaçar aquesta part no sonora amb la copla que torna a arrencar. Continuarem amb una catxutxa. Josep, què és una catxutxa? La catxutxa és el que dona part del que és una colla de les gitanes. I ara recordar que s'assagen el dijous. La catxutxa, la catxutxa sí, també és ballat amb barba de castanyoles. Amb castanyoles. Pues, el que entra dintre del que és les gitanes. I que suposo que la castanyola és una de les parts més complexes també, sí, no? Sí. A l'hora d'aprendre a ballar, dominar la castanyola és complexa.